Hola, aquí teniu recepta d'avui el dissabte, que és un entrant de gamba al curri i amb maionesa de poma. Si voleu fer aquesta recepta, seguiu veient el vídeo. Aquesta recepta la tenim a Instagram també, però és una recepta per treure el fondo que el tenia congelat aquí, aquestes gambes, i les vull treure, aquestes baratetes econòmiques, i també tenia pa de gamba. És el Alberic, això ho produeixen al Alberic, que està entre Xàtiva i Gandia. O sigui, forma part dels països catalans, i està bé com a aperitiu. I què necessitem? Ja us ho posaré a baix, inscripcions, doncs 2 ous, curri, una mica de sal, oli, pebre, un toc, la gamba que vosaltres vulgueu, aquesta és econòmica, ja dic per treure-me-les a sobre, i pa de gamba, aquest pa que quan aneu a un xinès et donen aquell pa, doncs el que farem és triturar-ho tot i amb això li donarem la part cruixent. És una recepta molt fàcil, ràpida de fer i per un sopar de dissabte. Demà sí que m'ho correré una mica més amb el turbot, però avui serà una recepta ràpida. Vinga, comencem. Vinga. Hem trencat 2 ous, una mica de sal, i agafeu el curri i una cullerada, no gaire plena, de curri. Les broquetes també, que no ho he dit, les broquetes, si ja veureu que van amb una broqueta. I vinc a remenar. Després de 2-3 minuts, més o menys, això és el que haurem aconseguir, com si féssim una truita, amb el curri dins, amb el punt de sal, i reservem. Seguim. Les gambes. Agafem gambes, traiem la closca. Jo cal dir que el que és el cap ja l'he tret. Ara estic traient el budell aquest, diguem, perquè no el trobem. El posem aquí i el que faig és treure la carcassa al cap i tot això ho he tret i ho he posat dins una bossa, he posat al congelador per un dia que faci caldo, doncs l'aprofitaré per fregir-lo amb la verdura i vinga, paciència i la mare de la ciència. Vinga. Ja tinc l'últim. Rentem-nos les mans perquè, clar, això és paciència, Aquí li passarem una aigua. No, li passem el drap. Està net. Però li passem el drap. I què hem de fer ara? Agafem una broqueta. I per la punta entreu pel cap. I així intenteu posar-la el més recte possible perquè agafi el mig. Veu que s'ha manat? La poseu així dreta, que surti cap aquí i les anem posant així. Una mica de treball de xinos, això. Però els catalans no ho sabem fer, Tan xina i tan xina. Doncs. Bé, anem seguint i hem de... Bueno, ho enteneu, Vull dir, entrar pel cap, al mateix anant traduint l'aneu posant dreta fins que surti per la cua. Va, ja el tenim, l'últim. Va. Ara el que farem és estendre-ho pla i el salparem, però primer anirem a triturar el que és el pa de gamba
que està fet aquí als Països Catalans, no és japonès, o xinès, perdó. És boníssim. Vinga, avancem. A veure, per fer... Ho podríem, per exemple, fer així, però queda tot, queda esbrut. El que farem és, posem aquí dins, una mica, li tornem una miqueta. Això quedarà trinxat. Tapem que encaixi bé. Fem la màquina i gas. I ja està, Veieu els cabinets i gas. Jo li faria una mica més. Va, ara el que dèiem, anem posant aquí dins. És un sopar, després això pot acompanyar amb una amanida. Ui, ara se m'acaba de córrer una cosa. I ho faré. I farem, us ho juro, que no se m'acaba de córrer ara, No invento res de l'altre món, però he de dir, això quedarà amb una textura molt cruixent, s'ha de menjar calent, ja veureu que és una cuina ràpida, hi posem una mica de sal, espereu, una miqueta, de pebre, i comprem un altre molinet, que aquest molinet no em acaba d'anar, tinc un de Can Balto, és automàtic. Acabaré fent una maionesa de poma, que el mateix menjar suquem a dins a la maionesa. Pot estar divertit. Amb algun tomàquet cireral, o sigui el cherry, pot estar bé, ja ho farem ja. Ara anem a començar a reposar. Tornem a remenar, que això fa un quart de minuts que està en espera, i ara el que sí que posarem és amb l'oli. L'oli no ha de... Ara us ho dic, no ha de fer fum. Si fa fum, ara us ho dic. Mentre se'ns està fent l'oli, escalfant l'oli, més que fent escalfant, la maionesa la farem així. A veure, un ou, és molt important picar-lo fora, on hem de treballar. Que això, ara ho dic aquest comentari perquè m'ho han dit uns a la feina, m'han dit això perquè ho diu el Nando. Doncs sí, està molt bé, el Nando és un gran cuiner, però això mi mare ja ho deia. Una mica de sal, pebre, i començarem amb oli de girassol, mig gotet, i ara anem a lligar-ho. Us en recordeu que és baixar potència a poc fins que pugi, que lligui. I que va, no sé si es va pujant. I ara que ja el tinc lligat, hi tirem la poma. Posem una miqueta i posem. Quanta poma? Jo seria mitja poma així gran, i la veritat que aquesta era petita. Li posarem tot una. Si és molt gran, mitja.
mitja llima. Ja li he posat una mica de llima a la poma perquè no se'm tornés negre. Vale? Una mica més de sal, molt important. Hem de crear no una crema, sinó una maionesa, que és una maionesa de poma. Vale, aquell mig got el traspassem cap a on jo ja volia alimentar amb l'oli d'oliva, perquè no tingui gaire gust, sinó de poma, maionesa de gust de poma. Vale, perquè remena perquè hauria de posar un drap, però vale. És una mica més líquida que el que és la maionesa, vale? Que com posis aquí la gamba quedi tot a dins el cruixent del pa de gamba. A veure, és molt tastat. Boníssim. Vinga, ho apartem i seguim. Anem a fregir. Ja he posat un de prova. I que seguim, que no surti fum a l'oli, però calent. Si surt fum vol dir que anem per sobre de 180. Aquí tenim l'ou amb el curri, ben moll, aquí amb el pa, la gamba, veieu? Aquest està... Clar, heu vist que és ràpid, Poseu aquí, que tregui tot l'oli i vinga. Jo hi poso 4 en 4, però ja heu vist que va ràpid això, Bueno, començo aquí a liar-me i ara us passo com està el tema, Tot així. Vinga, encara queda tot això. Vinga, va, gas. No fa bona pinta, això. Veieu això d'aquí? Si veieu que es crema una mica, ho traieu, Perquè, clar, el que no queda enganxat queda aquí i després es cremaria. I aquest oli ho aprofitarem, El filtrarem i ho aprofitarem. Clar, que me'n queden 4. Vale, anem a emplatar. Vale, posem... posaria així, una mica així fa de feix, un tomacot. Bé, primer ho farem diferent. Primer posem la... Aquesta és la textura de la maionesa. Així. I aquí tinc un tomacó. Porta oli, però farem els dits. Porta oli, sal i orenga. No és que sigui per tirar coets, però li dono un toc diferent. I a mi crec que lliga molt la maionesa de poma amb uns tallets de bocat. I què porta? Porta llima. Anem més ràpid així.
Això de les pinces va bé, però a vegades... Vale. I posem un altre aquí. I això és un entrant per un diumenge després de caminar. Vale? I res, bon profit i ens veiem. Bé, olé.